va ser de tot Catalunya la més gran vila industrial. Grans prohoms de casa nostra cantaren el teu bon fet, Monturi al Prat de la Riba i mossèn Cinto Verdaguer. El Sant Martí de la indústria, les casetes i els hortets, d'ateneus, casals i centres que omplenen els teus indrets. El de les velles esglésies, camins de pas pel Romeu, i els de les creus de terme, de les aigües i els conreus, que compten 1000 anys d'història i encara segueix creixent, cada dia més empenta, l'empenta que hi dona la gent. I després parlava dels orígens